el dibuixant valencià Jordi Ballarri, que ha estat guanyador de la primera edició del Premi Internacional de Novel·la Gràfica Dibujando entre Culturas. Ballarri parla i dibuixa per encontre. El tema de la pàgina en blanco a mi me rebenta, jo m'agrada molt tindre ja tot ben pensat. O el pròxim àlbum de Nicolas Campion i Mordecai Fengol, que estic preparant, o el pròxim episodi d'Entre Tinieblas, que també estic treballant en ell. Ara estic dibuixant els protagonistes del còmic, a estos dos investigadors britànics. El títol de la sèrie seria Les increïbles aventures de Nicolas Campion i Mordecai Fengol. En esta aventura en concret seria La ciutat oculta d'Alejandro Magno. Ha sigut com un viatge molt divertit, perquè també pel tipus de història que va sobre conspiracions, societats secretes i tal, a la gent li agrada, vull dir. A la gent li agrada llegir coses històriques, però també li agrada llegir coses fantàstiques que tenen algun toc així històric o real. Això, el seu viatge comença en Egipte, després a Eivissa, Roma, Estambul i ja a Afganistan. Diguem que ells van seguint unes pistes, van buscant uns elements que són els que a poc a poc es van a conduir a aquesta ciutat de la que no se sap exactament on està. Tota la qüestió va ser perquè esta fundació, la Fundació Tres Cultures de Sevilla, està ficada en molts temes de qüestió d'integració i a banda tenen una revista, diguem que es mereixen molt en el plan editorial, i volgueren fer este premi de novel·la gràfica i ficaren com a requisit indispensable que el còmic anara sobre la Mediterrània, les cultures de la Mediterrània. Vull dir, ahí ja eren prou flexibles, però tenia que tindre algo de la Mediterrània, perquè és el treball, és el, diguem, la zona que es treballen. En realitat vaig començar a escriure l'esquema de la sèrie fa ja 3 o 4 anys, el passat que el tenia aparcat. Aquesta història vaig començar a escriure-la al poc de convocar-se el premi, aprofitant el que ja tenia i, diguem, intentant adaptar-lo un poquet a les bases, tot això que et comentava de la Mediterrània. I volia fer una espècie de Sherlock Holmes i Dr. Watson, però, diguem, al mateix nivell. Sherlock Holmes sempre està... El Sherlock és el listo, l'altre que va un poquet així a remolque. Així volia que fos una espècie d'un equip de dues persones en igualtat de condicions. Diguem que un està més especialitzat en un camp i un altre en un altre. I diguem que entre els dos van investigant.